turisme, com ja és conegut per tothom, en aquests últims temps s'ha posat molt més de relleu i com un motor econòmic ha pres força davant de les circumstàncies econòmiques difícils que s'està passant. La necessitat ha fet l'oportunitat i molts territoris i molts ens locals han posat en el turisme un punt de mira i un motor que l'agafen amb interès. I com a indústria que és, la indústria de la felicitat, hi ha qui en parla, també evoluciona i de cara a fer promoció també ha d'estar al dia de les noves tecnologies, dels smartphones en aquest cas, xarxes socials. És per això la importància d'aquest fòrum turístic que ens permetrà conèixer les noves tendències i ser pioners en aquestes xarxes socials per poder fer arribar les promocions de les nostres destinacions en aquests clients. Clients que també han anat evolucionant i que en aquests moments són turistes que es decideixen més a última hora, fan molt cas de les xarxes socials, per tant, les xarxes socials esdevenen prescriptors turístics, per tant, hem de ser-hi presents. Des de la Diputació de Barcelona treballem també en aquestes noves tecnologies, les apliquem, estem presents al Facebook, al Twitter, a l'Instagram, en diferents d'aquestes xarxes socials. També estem preparant les nostres pàgines web que estrenarem en els propers mesos perquè es puguin utilitzar des del smartphone, que és una de les eines essencials en aquests moments, i també es puguin visitar des del PC. Per això, important que aquestes jornades les sapiguem aprofitar, que ens permetin anar un quart d'hora avançats i estar per davant de les destinacions que podríem ser competidors, i per això és molt important que ens puguem veure en el fòrum turístic. Us hi esperem.